L'Ajuntament de Granollers ha aprovat el projecte per instal·lar plaques fotovoltaiques a la coberta de la pista poliesportiva del barri de Can Bassa. La pista coberta es va estrenar l'any 2019 i ja es va fer pensant en la possibilitat d'acollir una instal·lació com aquesta. Les plaques tindran una potència de 72 kW i costaran al voltant dels 100.000 euros. En paral·lel, l'Ajuntament també ha aprovat recentment un altre projecte per instal·lar plaques solars a la coberta de la biblioteca de Rocambert. Amb aquests projectes dissenyats, l'Ajuntament espera presentar-los a convocatòries per obtenir recursos per a instal·lacions d'estalvi energètic lligades als fons europeus Next Generation. L'Ajuntament ja té en marxa instal·lacions fotovoltaiques a les cobertes del Centre Vallès, de l'Escola Municipal del Treball i del Palau d'Esports.